s'ha pujat el salari mínim interprofessional dels 735 als 900 euros al mes, com a resposta a una llarguíssima demanda social que vol sobretot disminuir el nombre del que s'anomena treballadors pobres. Això, que és una bona notícia, té també uns efectes col·laterals i avui ens hem volgut fixar en un de concret, perquè això afecta també directament alguns sectors que demanen ajuda a l'administració per poder-hi fer front. És el cas, per exemple, dels centres especials de treball. Tenim amb nosaltres Mili Rodríguez, ella és directiva del grup cooperatiu TEP, que té diferents centres a Barcelona, un d'ells a Sant Andreu. I els treballadors d'aquests centres són discapacitats intel·lectuals. Comencem per aquí. Com us afecta la pujada del salari mínim interprofessional? Bé, primerament hauríem de dir que no estem en contra en absolut que pugi el salari mínim. És una millora social necessària i que afecta a una gran quantitat de la població i és molt important. Sí que és veritat que a l'hora d'aplicar aquestes mesures no s'ha tingut en compte l'afectació que pot tenir amb altres aspectes. En el cas nostre, que som un centre especial de treball dedicats a aconseguir feines per persones amb discapacitat amb especials dificultats, tenim un greu problema. Només la pujada del salari mínim en aquests moments ens suposa un increment de la massa salarial d'1.425.000 euros aproximadament, dels quals rebem 600.000 de l'administració, quedant 825.000 euros directament al nostre càrrec, cosa que és difícil d'intentar superar. De seguida continuarem aquí, però deixeu-me presentar a l'altra persona que ens acompanya aquí a la taula, és la Immaculada Fernández. Ella és presidenta de la Federació Catalana d'Associacions de Familiars de Malalts d'Alzheimer, i aquest és tot un altre tema que després hi entrarem més a fons. És a dir, aquí ens posem en la pell de persones que tenen malalts o gent amb molta dependència a casa seva, que han de contractar, per exemple, a un treballador de la llar perquè tingui cura d'aquestes persones o perquè l'ajudi en les tasques i que, òbviament, també li haurà de pagar, a partir d'ara, 900 euros, Immaculada. Un poco inicio también la entrevista, igual que mi compañera, me parece muy bien la apoyada del salario mínimo. Todo el mundo tiene derecho a un trabajo digno y a un sueldo digno y a una calidad de vida digna. Pero las familias que tienen en el domicilio a una persona con dependencia, una persona con Alzheimer, con una enfermedad neurodegenerativa, pues necesitan, la mayoría de las personas además son cuidadas en casa y es la familia la que soporta el coste, el 80% casi del coste que supone tenerlo en casa. Este incremento, las personas para cuidarlo en casa y para atender a estas personas el día a día, en las actividades básicas de la vida diaria, necesitan contratar a personas que les ayuden. Y este incremento de ese 20% que va a suponer la subida del salario mínimo es un 20% que es lo que tendrán que soportar las propias familias. Y nos parece muy bien que haya este aumento de salario mínimo, pero a las familias le vamos a empobrecer todavía más. Eso es un tema que empobrece a las familias. El Alzheimer, el cuidado de la persona con dependencia, que es una enfermedad crónica, progresiva e irreversible, provoca unos costes que están empobreciendo a las familias. Y esto tiene que haber también, si hay una salida de ese 20% de las familias para pagar a esas personas, también tendría que haber una entrada en les famílies, d'ese 20% que va subir el salari. Fem una mica de repàs, efectivament, de la pujada del salari. És moment de repassar-ho gràficament, aquesta última pujada del salari interprofessional que fixa cada any el govern. Com vèiem, el 2008 era de 600 euros, el 2018 ja era de 735,9, per tant, en aquests 10 anys, per entendre'ns, el salari va pujar aquest 18,5%. Què ha passat ara? Que del 2008 al 2009 ha pujat a 900 euros i això suposa, el que dèieu, en tan sols un any, aquest augment del 22%, per tant, en un any més, per entendre'ns, que en els 10 anteriors. Tornem al cas dels centres que doneu feina a persones amb discapacitat. Tu deies ara el cost que d'entrada... Com hi fareu front? És a dir, demanant ajuda a l'administració, repercutint en el producte final en el qual els vostres empleats treballen? A veure, jo penso que s'han d'aplicar diferents coses, no amb una sola trobarem la solució. Per una banda, és evident que hem de repercutir alguna cosa als nostres clients, però també és evident que no podem augmentar-los el cost del producte un 23%. Per tant, alguna cosa més hem de fer. Respecte a l'administració pública, sí que ens agradaria demanar de manera immediata i de manera extraordinària ajuts que compensin o que ens ajudin
a poder continuar exercint la nostra labor social, però al final això és una mesura a curt termini. Al final el que hem de buscar són mesures a mig termini o a llarg termini. Les mesures a curt termini o a llarg termini haurien de ser canviar el model de CET. El model de CET porta actualment més de 40 anys utilitzant-se. És evident que la societat ha canviat, és evident que la indústria ha avançat i, per tant, el que necessitem és fer un model inclusiu, fer un model que faci que les persones amb discapacitat o bé s'insereixin en l'empresa ordinària, aquelles que tenen més dificultats. Pensem que nosaltres ens dediquem especialment a col·lectius d'especial dificultat, que són les persones que tenen discapacitat intel·lectual, trastorn mental o discapacitats físiques o sensorials superiors al 65%. Per tant, no estem tots en el mateix equilibri. Hauríem de mirar la manera d'incloure les persones que tenen més habilitats o menys problemes dintre de l'empresa ordinària i conservar el treball protegit de manera que puguem ajudar amb les persones que més ho necessiten. Creus que pot posar en perill la viabilitat d'alguna d'aquestes empreses, per exemple? Totalment. Totalment? Totalment. Vull dir, en aquests moments, si continuem fent la feina que estem fent ara, que s'inserir a les persones que més dificultats tenen, no poden competir amb altres empreses que tenen personal discapacitat amb poques dificultats. No és exactament el mateix. Per tant, no tenen les mateixes capacitats productives, no necessiten el mateix aprenentatge ni el mateix suport. És evident que és necessari un canvi de model de manera immediata. Per tant, creus que potser ha estat una decisió precipitada o que aquests efectes, que ja et dic, és a dir, la notícia és una bona notícia, però un cop s'implanta, afloren casos com aquests concrets, no? És a dir, la cura de les persones amb dependència a casa i el cas de les empreses que treballen en l'àmbit del tercer sector, diguéssim. Exacte. Jo crec que no s'han mesurat les conseqüències col·laterals que això pot tenir. És molt important que es faci i és necessari. A més, això suposa un augment de qualitat de vida per moltes persones, però s'hauria de mesurar una mica les conseqüències que això té en altres àmbits. I crec que no s'ha acabat de mesurar del tot. En el cas de les famílies, dels particulars, per entendre'ns, hi ha les ajudes de la dependència, no? Ho dic perquè això com encaixa, no? Amb una persona malalta d'Alzheimer que té el grau 3 de dependència, que en aquests moments és el màxim, es disposa de 3 hores d'assistència domiciliària subvencionada, per entendre'ns, gratuïta. Amb això no n'hi ha prou. No. Con un grado 3 de dependencia, como máximo de horas al mes, son 70 horas mensuales. Val. Hay un estudio del informe de demencias de la Sociedad Española de Neurología que dice que se necesitan, una persona con dependencia, con enfermedad de Alzheimer u otra enfermedad neurodegenerativa, se necesitan 70 horas a la semana. 70 horas, un informe, y 70 horas es lo que nos está dando la ley de la dependencia mensuales. No nos llega. Realmente no llega. ¿Qué tenemos que hacer? Tenemos que complementar con ayudas privadas, con ayudas de la propia familia que se tiene que sacar de su bolsillo, con ayudas de las pensiones y del entorno familiar. I és el que comentava antes, està empobreciendo a les famílies. Hi ha un altre possible, un segon efecte col·lateral, que el poso sobre la taula, Immaculada, que també podria acabar passant, sobretot en el cas dels particulars i les famílies, és difícil en el cas de les empreses, que és que es torni a una pràctica que era molt habitual en aquest tipus de casos, que era el pagar en negre. És a dir, que una cosa volguda feta amb un efecte acabi propiciant una pràctica que el que es vol mirar desterrar, pel bé de tothom, és que els treballadors no estiguin regularitzats. Sí, claro, ese es el peligro que tenemos, ¿no? Que todo el mundo queremos ser legales y queremos hacer las cosas bien y que se hagan las cosas bien, pero sobre todo yo creo que todos queremos tener un trabajo digno, una calidad de vida digna y queremos lo mejor para todos nosotros. Y es que el coste de una persona con demencia, que es una enfermedad crónica, progresiva e irreversible, en este estudio, que también se puede ver en la CEAFA, ¿no? El estudio del coste de lo que supone a las familias el coste de una persona con demencia en el domicilio es aproximadamente la media de 33.000 euros al año. Las pensiones son de 12.000 euros al año. Esa diferencia, ¿de dónde la sacamos? Se va aumentando los costes y se van aumentando la problemàtica, i tot esto a costa de la família. En el cas de les famílies és més difícil que l'administració, com a mínim en aquest cas l'administració de la Generalitat intervengui, perquè estem parlant d'altres casos. En el cas dels centres sí, perquè a més hi participa, en certa manera. Per tant, ho dic perquè com que tindrem l'oportunitat de traslladar-li d'aquí un moment i ja ens està sentint, què demaneu? Fonamentalment, dues coses. A curt termini, uns ajuts per parar el primer cop,
uns sous extraordinaris per part del primer cop, i en segon terme i a mig termini, que és el més important de fet, un canvi de model. Un canvi de model amb el que estem disposats les parts tècniques a col·laborar amb l'administració amb aconseguir un bon model. Doncs anem a PAM. Saludem a aquesta hora el senyor Josep Vidal, ell és director general d'Economia Social, el tercer sector, les cooperatives i l'autoempresa. Senyor Vidal, bon dia. Ja he sentit en aquest cas a una representant d'aquests centres de treball dels quals parlàvem. Un ajut per parar el primer cop i després canvi de model. Comencem amb parar el cop. Com es planteja la Generalitat col·laborar a fer front a aquesta despesa sobrevinguda amb el tema de la pujada del salari mínim en el cas de les empreses que donen feina, per exemple, a persones amb discapacitats? Hola, bon dia. Bé, en tot cas, primer felicitar-nos perquè l'augment del salari mínim impacti amb totes aquestes persones i, per tant, crec que hem de valorar que és una bona notícia, però sí que és cert que abans he sentit un moment que és que el que hem trobat a faltar és una planificació. Nosaltres ens hem trobat exactament el mateix, sabíem i es havia anunciat que hi hauria l'augment del salari mínim, però també ens hagués agradat poder conèixer a fons abans la manera que s'ha fet per poder planificar conjuntament amb les entitats i amb les federacions representatives com poder donar resposta a aquest augment del salari mínim. Pel que fa a l'impacte, el primer que ens cal saber, i continuem una mica amb el mateix, és saber que nosaltres, a nivell de Catalunya, ja fa temps que ens queixem perquè estem infrafinançats. Hem de pensar que som el territori de l'Estat que tenim més persones amb discapacitat treballant en centres especials de treball i, en canvi, som uns dels que rebem proporcionalment menys. L'infrafinançament ja el tenim i, a més, ens passa que no sabem l'aportació de l'Estat fins cap a l'abril, maig, que és quan hi ha la conferència sectorial. Per tant, ens estem trobant en una situació en què, tot i que nosaltres hi aportem 35 milions d'euros ja de fons propis per complementar i donar suport a aquests centres especials de treball, ens trobem en una situació que fins que no coneguem realment l'aportació que ens farà l'Estat per donar resposta a aquest augment del salari mínim, ens costa veure quina és la manera que nosaltres puguem donar resposta a això. Estem en contacte aquestes setmanes, aquesta setmana passada vam estar en contacte amb les diferents federacions, amb algunes de les diferents federacions, i ja abans de l'aprovació del decret ja vam començar a fer reunions tècniques amb les diferents federacions per poder avaluar i elaborar algunes propostes que s'estan treballant per poder anar donant resposta a aquest primer impacte que tindrà el salari mínim en els centres especials de treball. Senyor Vidal, ho dic perquè que sàpiga, que vostè no ho ha estat escoltant des del principi, però aquí a la taula totes dues s'han felicitat de la notícia del salari mínim, vull dir que estava... Ah, sí, vale. No, ja m'ho imaginava, ja m'ho imaginava. Estàvem senzillament, efectivament, quan una cosa es posa en pràctica, afloren alguns efectes col·laterals i aquest és un del que potser se n'ha parlat poc i valia la pena donar-lo a conèixer. En aquests moments, quina part del sou dels treballadors d'un centre especial paga la Generalitat i quina paga l'Estat? Dels centres especials, en aquests moments, a nosaltres ens arriben, aquest últim any, ens va arribar 50 milions d'euros de conferència sectorial i nosaltres, des de la Generalitat, des del pressupost de la Generalitat, hi posem 35 milions d'euros. Això en global, i per tant hi ha un pressupost global per centres especials de treball a Catalunya de 85 milions d'euros. És obvi, i això és molt fàcil fer números, i per tant els podem dir, és obvi que si tenim més o menys uns 16.000 treballadors a centres especials de treball, si calculem que el 50% del salari mínim seran 450 euros, per 16.000 per 12 mesos, això ens ve a donar que només per donar suport al 50% del salari mínim a totes les persones que estan treballant en centres especials necessitem 100 milions d'euros. I d'on surten aquests 100 milions? A part del suport que... No,
Aquí és el que hem de veure, no? Nosaltres, és a dir, en la resta de comunitats, de territoris de l'Estat, el finançament els hi prové de la conferència sectorial, dels diners que venen per treballar polítiques actives d'ocupació, i els hi arriba per tota la població, i en canvi a nosaltres ens arriba sempre inferior a les necessitats que tenen els nostres ciutadans de Catalunya, i per tant l'esforç que ha de fer la Generalitat és aportar-hi aquests 35. En la resta de comunitats, de territoris, no hi ha ningú que aporti diners dels fons propis dels governs, dels seus propis governs. I per tant, el primer que hem de fer és reclamar al màxim que ens toca, diguéssim, que els hi toca als ciutadans, i en el moment que sapiguem, i aquesta és la reclamació que fem, això el nostre secretari general va anar a la conferència sectorial la setmana passada o l'anterior i ja va reclamar la necessitat urgent de saber quin pressupost que es destinaria a conferència sectorial i també, sobretot, la necessitat d'haver-ho previst. L'únic compromís que se'ns va arribar és que hi hauria un grup de treball per poder treballar això, i nosaltres això ho considerem absolutament insuficient i, per tant, en aquests propers setmanes tindrem diverses reunions amb les diferents federacions per anar activant diferents actuacions de suport. Tenim aquest mes fins que no s'hagi de pagar el salari per trobar la manera de donar recolzament i saber on hem d'anar. Hi ha un mentrestant, que és una mica... és el més difícil de gestionar el mentrestant, i ara que teníem aquí a l'Emili Rodríguez, i que ha sentit ara el director general, abans vostè ens deia, hi ha empreses que poden haver de tancar mentre aquest mentrestant no arriba. No, hem d'intentar... Nosaltres posarem tots els esforços i creiem que hem de fer tots els possibles perquè això no passi. Clar, senyor Vidal, en aquest sentit, ja que els tenim a tots dos... Les empreses... Senyor Vidal, és a dir, l'Emili Rodríguez troba sobre la taula. Alguna empresa haurà de tancar. La Generalitat pot estar en condicions de garantir que això no passarà? No, no estem en condicions, bàsicament perquè és obvi que sempre hi ha una transitorietat i hi ha d'haver una part de responsabilitat de l'empresa, com a empresa, de preveure una contingència. El que sí que és veritat que nosaltres estem compromesos i treballarem conjuntament, i ho saben les federacions, perquè aquesta contingència sigui al mínim, amb un impacte mínim en aquesta transitorietat. Ara és obvi que les empreses, totes les empreses, també han de fer alguna cosa en aquest sentit. Estic d'acord també que s'ajunta en aquesta situació en alguns centres especials de treball, i estic d'acord segurament amb el que deia l'Emili, que necessitem, i ho hem estat treballant, i ha tingut uns costos i necessita uns consensos que per ara encara no hem aconseguit, de treballar un canvi de model. Hem de pensar que la normativa respecte als centres especials de treball i la inserció laboral de les persones amb discapacitat és una normativa que ve gairebé dels anys 80. Hi ha hagut petites modificacions, però el cos global és bé dels anys 80 i, per tant, el context dels anys 80 és obvi que no és ara i necessitem també, al mateix temps, que una part d'aquesta complexitat, diguéssim, que té el sector amb el salari mínim també ve provocat perquè necessitem treballar aquest canvi de model que ens permeti recuperar, ho dic així, recuperar el model històric que teníem a Catalunya, que és que els centres especials de treball atenen i incorporen principalment a les persones amb més dificultats, amb més discapacitats, i en canvi l'empresa ordinària insereix a les persones amb discapacitats més lleus. Això que en aquests moments està trontollant, ja fa 2 anys que ho estem treballant, té una complexitat alta, ho hem d'intentar treballar amb els màxims consensos i ja hem fet modificacions que van cap aquí. Nosaltres a Catalunya ja estem prioritzant les persones amb especials dificultats perquè entenem que aquestes són les que necessiten més recolzament per poder assolir l'objectiu d'inserció laboral i, per tant, alhora se'ns complica una mica més tot plegat perquè alhora, paral·lelament, hem de fer les dues coses. Josep Vidal, gràcies per atendre'ns aquest matí amb aquesta qüestió. És un tema que està obert, que entenc que depèn de moltes reunions i de moltes negociacions. Hi ha pressupostos per aprovar tant a Catalunya també com el govern central, com el govern espanyol, i no sé si que n'hi hagi o no n'hi hagi pot facilitar algunes d'aquestes qüestions que vostè posava sobre la taula.
Home, sí, aquestes coses sempre ho faciliten, tot i que no és el... Jo crec que és una part important, però en el mig termini la part important és el model i la recuperació d'una filosofia en el Centre Especial de Treball i en la inserció laboral de persones amb discapacitat que torni a encaixar cap al que històricament havíem fet, que és atendre les persones amb més dificultats en els seus espais i atendre les persones amb més dificultats en l'àmbit ordinari, que és el que pertoca. Gràcies, Josep Vidal, insisteixo, director general d'Economia Social, Tercer Sector, Cooperatives i Autoempresa. Tanquem la qüestió aquí a la taula, tant amb la Immaculada Fernández com amb l'Emili Rodríguez. Pel que fa a la part d'empreses, que és on té competències, per entendre'ns, el senyor Vidal. Sí. Bueno, en principi estic bastant d'acord amb el que ha comentat en Josep Vidal. Sí que fa temps que intentem fer un canvi de model, perquè a Catalunya ja no s'ajusta a la realitat, i esperem que realment ens hi posem sobre la taula i realment fem el canvi de model i a veure com podem continuar. És evident que les empreses també han de fer alguns canvis. Els ha posat deures també a les empreses. És evident que les empreses també han de fer alguns canvis, hem de professionalitzar, formar més a les persones i és evident que s'ha d'arreglar d'alguna manera la inserció a l'empresa ordinària per a aquelles persones que tenen més dificultats i donar més suport a aquelles entitats com la nostra que atenen a persones o que donen ocupació a persones amb especial dificultat, que són les que més ho necessiten. Clar, en el cas de les famílies, aquesta ajuda, aquest pedaç, ni que sigui posarà, d'on hauria de venir? De la llei de dependència, en el fons. Claro, es lo que te quería comentar, que he hecho un gesto de que sí que hay una manera y es una, que se agilice el trámite de la ley de dependencia. En este momento tarda casi 2 años en resolverse. 2, que se ajusten los criterios de valoración de la ley de dependencia, que no predominen los criterios físicos sobre los cognitivos, y luego que haya un plan por fin, que se apruebe el Plan Nacional de Alzheimer, para que las familias puedan tener más recursos y más ayudas. Què estan fent en aquest moment les famílies? És a dir, amb quins neguits arriben a l'associació? Pues están agobiadas, primero porque no están informadas, no saben cómo iniciar los trámites de la ley de dependencia, cuando les llega tarde y mal, tienen que esperar muchísimo. Y luego se están empobreciendo, porque es que realmente cuesta mucho dinero mantener a una persona en casa, no hay ayudas y es al final el propio entorno familiar el que da salida al día a día, ¿no? Las necesidades de las familias. Immaculada, Emili, gràcies per passar pels matins, per posar sobre la taula el que dèiem, un efecte col·lateral d'una notícia llargament reivindicada i positiva com és dignificar el salari mínim interprofessional, però que la seva aplicació, per exemple, en el cas del tercer sector, en el cas dels cuidadors, doncs té un impacte que potser no havia estat del tot calculat i que l'administració, i aquests són els deures posats, haurà de mirar també com mira d'amortir. Són gairebé 2 quarts tocats de 12 del matí. Jo deia que avui és dimecres és el dia de la Maica Navarro, i ja la tinc asseguda al costat del Pere Bosch, o davant del Pere Bosch, per ser